fins ara la més fluixeta, entre cometes, de les que hem vist. Sí, sí, és la que té menys condició. Bé, fluixeta, si es pot dir, tenint en compte que ha participat en dos campionats d'Europa, tampoc és que sigui fluixeta, però potser... Correcte, com a equip. Però bueno, té bastants errors d'execució. Bé, veiem-la en aquesta actuació, l'exercici... A veure què tal, amb masses. Bé, ha tingut petits errors.